Hola, soc Sara Isil i em presento a les pròximes eleccions del 28 de maig com a cap de llista d'Ara Arnes, del municipi d'Arnes. Què va sentir el dia que va ser escollida regidora? Va ser una alegria molt gran poder treballar i col·laborar més directament en el nostre municipi, que sempre ho havia fet, però d'una manera més directa, més des de les mans, doncs va ser una satisfacció poder assolir doncs un objectiu que era ajudar i col·laborar al poble. D'on li ve la vocació de servidora pública? A casa nostra tota la vida sempre s'ha col·laborat i participat i sempre s'ha ajudat a fer les coses del poble i bé, suposo que d'aquí se va ficar el cuquet i endavant. Per què ha decidit presentar-se? He decidit presentar-me perquè considero que les coses se poden fer d'una altra manera i per tant vull donar aquesta perspectiva i treballar perquè així sigui. Perquè es presenta per la formació política amb la que està. Em presento per Ara Arnes perquè és una marca 100% municipalista, pensada per al poble i per la comarca. Tres coses bones del municipi. Tenim un potencial brutal territorialment, som un municipi que podem donar molt i està molt poc explotat i la seva gent i el seu tarannà pot fer que tot això pugui ser possible. Tres aspectes a millorar. Tenim una baixa població, tenim mancances de recursos i ens falta petits serveis que van perdent-se cada dia. Com s'imagina la ciutat d'aquí 10 anys? El poble me'l vull imaginar ple de vida, almenys mantenint la població que tenim i que no ens perdiguéssim més recursos dels que ja hem anat perdent, si pot ser haver-nos guanyat. És dura la vida a l'oposició? Molt, perquè te n'enteres de coses quan ja estan fetes, estan publicitades i no sempre et comuniquen i te tenen en compte inclús per a fer actes com un Glòria o una Filomena que després te diuen que ets tu qui hauries d'haver manifestat. Com definiria la seva tasca a l'oposició? Una oposició constructiva. Ja vaig dir el primer dia que la meva tasca seria constructiva. He recolzat tot el que he considerat bo pel poble, però sempre he fet un punt crític de tot el que han fet malament i segueixen fent, per desgràcia. Portaria qualsevol inversió econòmica al municipi? Hipotecar el territori a qualsevol preu no surt a compte. Com la mira la gent quan va pel carrer? Em miren normal, crec jo. Vull pensar que... Bueno, sempre hi ha algú que sí que veus que t'observa més del que tocaria, però no, bé. Quina gran actuació faria el municipi si fos alcaldessa? Jo faria un depòsit nou d'aigua. Aquest lo tenim des de fa... Bueno, des que jo tinc ús de raó. Ja fa 4 anys va ser una de les meves propostes claus. En aquell moment se'm va acusar de que això és una cosa que s'estava pensant, però després de 4 anys això en cap moment s'ha parlat i més en aquest moment crític d'aigua estaria bé tindre un bon depòsit per no donar problemes de subministrament en un futur. Té sempre el mòbil connectat? Sempre. Què fa quan té temps lliure? M'agrada anar a caminar, descobrir el nostre territori, perquè a vegades queda una mica desconegut, i sobretot doncs, culturitzar una mica en música i en llibres del territori. Quantes hores dedica a la política municipal? Totes les que pugui més. Quin contacte manté amb la ciutadania? Intento mantenir el contacte de comerç de proximitat, de comerç local, seguir anant al municipi, als bars, i poder tindre aquest contacte de tu a tu amb la gent, saber quin és el seu dia a dia i poder atendre'ls en el màxim d'eficiència possible. Per què ha triat aquest lloc per parlar de la seva acció política? L'he triat perquè és un lloc emblemàtic pel nostre poble, que és el Calvari, és un punt elevat que es veu tot el nostre municipi i per aquest motiu podem contemplar tota la majestuositat del nostre estimat poble. Quina és la proposta estrella del seu programa? Buscar estratègies i pensar en objectius per millorar i tindre un futur per al nostre municipi, ja que som un poble petit
i mai sabem cap on evolucionarem. Si fos guia turístic, què explicaria del seu municipi a un foraster? Pues jo li diria que tenim un municipi en una gran història, som patrimoni nacional, de bé d'interès nacional, millor dit. Tenim un edifici renaixentista que ens fa d'Ajuntament, tenim un conjunt històric emblemàtic i molt representatiu pel nostre municipi, la nostra comarca, i sobretot tenim una gran història, no sols dins del municipi, sinó fora del municipi, en els nostres ports i en els nostres estrets, Toll Blau, Toll del Vidre, i altres racons que invitaria a conèixer. Què cal fer al pròxim mandat per a revertir el despoblament? Avui en dia tenim unes tecnologies molt bones, tenim teletreball, tenim xarxes, tenim connexions, simplement potenciar que s'implanten empreses i que la gent pugui treballar des de casa seva per a poder fer que la gent pugui veure com el nostre municipi un lloc on poder viure i tindre futur per amb ells i sobretot doncs, per tindre formar una família. Què farà per millorar els indicadors econòmics del seu municipi? Bé, lligat en una altra pregunta que m'has fet, doncs buscar que la gent pugui treballar, pugui vindre empreses i puguen situar-se al nostre polígon, que per alguna cosa es va fer i per ara avui en dia només n'hi ha un negoci instal·lat i per tant seria molt bé, estaria molt bé que alguna altra empresa pogués vindre i instal·lar-se allí i donar serveis al municipi que ara mateix ja no tenim. A quin veí destacat li dedicaria un carrer? Doncs li dedicaria un carrer a Urbano Foz, que és un pintor arnerol que té pintures inclús al Museu de Prado de Madrid i per tant és una persona que trobo que ha passat molt desapercebuda al llarg de la història i ens representa a tots els arnerols. Què creu que valora més la gent, les obres o els serveis? Les obres són importants perquè milloren la imatge del poble, el dia a dia de les persones, però els serveis fa que sigui tot més personal, te fa atendre la persona en el seu moment que necessita una cosa i, per tant, considero que és molt més important el servei, que poguéssim millorar aquest servei i aquesta atenció de cara al públic que no les obres. Per què ha triat aquest emplaçament? He triat aquest emplaçament perquè és una finca de la nostra família, és finca nostra, és una finca que representa molts moments de la nostra dia a dia i bé, aquí vinc a collir olives, venim a collir ameles i per tant, entre altres tasques que també tenim abelletes i mel, i bé, representa doncs, la meva essència i el meu origen, que és filla de pagesos. Què volia ser de menuda? De menuda volia ser moltes coses, una d'elles era ser cosidora com ma mare, però poquet a poquet doncs, bueno, vas veient altres opcions i altres idees, però sí, de menudeta una de les coses era veure com ma mare cosia i volia ser cosidora com ella. Ha guanyat algun premi? Bé, hem de tirar molt endarrere, molt atràs, per veure algun petit premi, però sí, quan anava a escola vam fer un concurs literari de Sant Jordi i vam guanyar un premi i vam anar a recollir-lo, si no recordo malament, a l'escola de Prat de Compte, que és allà on ho donaven els premis. S'enfada molt sovint? Bé, m'enfado més del que m'agradaria, perquè les circumstàncies a vegades fa que així ho són, però bueno, intento que se'm passi bastant ràpid. Té alguna mascota a casa? Ara no, perquè el temps fa que no li pugues dedicar tot el temps que li hauria de dedicar, però sí, sempre hem tingut gats, les nostres gates, la Leoneta i la Maixirita, cosa, nom dedicat per part de mon germà de part d'uns dibuixos animats, però bé, sí, hem tingut mascotes, però ara no. Nata, crema o xocolata? Xocolata. Reis Mags o Pare Noel? Reis Mags. Col·lecciona alguna cosa? No, m'agraden coses, però no sóc molt de col·leccionar. Quan era menudeta, potser sí, los llibres de cromos i tot això, però ara no tinc. Rosalia o Lluís Llach? Rosalia o Lluís Llach? Són dos estils molt diferents, però cap m'acaba de tirar del tot. Quantes hores mira la televisió? Buf, molt poquetes, perquè només les miro de nit i dels caps de setmana. Per tant, molt poques. I quant temps dedica a les seues xarxes socials? Veus, a les xarxes socials ja n'hi dedico molt més hores. No et sabria dir unes hores, però bastantes. Quines feines fa a casa? Quines feines? Pues, totes, des d'agranar, fregar, estendre, fer llits, netejar, ficar ordre, cuidar les plantes, el jardí, les rosers, millor dit.
Bueno, una miqueta de tot. Carn o peix? Soc de les dues, però carn. Com desconnecta de la feina? Intento quedar amb els meus amics i amigues, buscar temes diversos i intentar xalar lo màxim possible i tindré esta connexió en el dia a dia per no perdre aquestes relacions de la família i sobretot en els amics, que fa que la feina faigui que et vagis distanciant. Ha plorat exercint el seu càrrec? Sí. Sí, perquè hi ha moments que fan que la tensió viscuda per circumstàncies fa que ho traguis d'aquesta manera, o també per decepcions de companys que esperaves que et farien una cosa i a l'hora de la veritat veus que, per dir-ho d'una manera, traicionen i fan que no es compleixin el que realment hauria d'haver estat i t'has guanyat. Una cosa que no suporta. Les mentides. Marca del seu cotxe. Hauré de dir el meu primer cotxe, que s'ha portat molt bé, que era un Seat. Ha donat sang alguna vegada? Sí, però no tantes com m'agradaria, perquè a vegades quan vas i si prens algun medicament que et toque prendre, no et deixen donar. iPhone o Android? Android. Sap quant costa anar a Barcelona amb transport públic? Amb tren, suposo, perquè ara fa últimament que no hi vaig, però el tren deu d'estar entre uns 14 i 15 euros mínim, i amb transport públic, si tens abonament, són uns 9,95 aproximadament, o 90, però ara està en el 50% i per tant seria 4,50 o una cosa així. Quan va de festa, quina beguda demana? Com que quasi sempre porto jo el cotxe, aigua, però si hagués d'agafar alguna beguda alcohòlica, doncs seria vodka llimona. Com li agradaria que la recordessin? En què vaig fer tot el possible per millorar la qualitat de vida i del nostre municipi. Si es perd, on la trobaríem? Doncs em trobaríeu pels estrets o per les nostres muntanyes, perquè si ets de triar sempre prefereixo la muntanya.